Bueno, vull que anem a... Hola? Hola? No n'hi ha ningú? Ostres, claro, que com ara ja podem anar eixint i tal... Clar, que si bici, que si passejar, que si córrer, perquè clar, ara tots són runners. Segur que estan fent esport. Pues, van a sentir-me a mi. Heu vist l'hora que és? Havien quedat ara per tocar. Vinga, va, ràpid a casa a pegar-se una dutxa, agarreu l'instrument i a tocar. Ostres, la cançó, se m'havia oblidat. La cançoneta. Ay, va, es verdad. Ahora mismo voy. Pues vaig a cridar a Miquel, que no escolta su WhatsApp i no s'enterarà. ¿Sí? Diga. Estuve esperando para qué. ¿Pero si es de más? ¿Qué es Wii? Che, però qui està enviant tant de missatges de manera tan insistent? Ostres! Justament ara que anava a començar la primera triatló online, vila confinada. Va, me'n torna a casa. Jolín, Javi, però no nos podem esperar un moment, almenys fins que arribi a la transició? Però que quina hora és? Bueno, disculpa. Bueno, va, Sara, adeu. Bueno, vale, jo vaig corrents, però conste que em salte la natació i la bicicleta. Això no és serio, Això no és serio. suis comme ça, je suis comme ça.